Quan el Roger va fer Els germans de sang, jo el anava a buscar al teatre, ningú sabia qui collons era jo, i només era el pare del Roger Pera. Hasta es va fer un club de noies Roger Pera i tot. Em anava allà a buscar, sol, ningú em deia res, ningú em demanava autògrafos a mi, esperant-lo allà a la porta perquè era el pare del Roger Pera. Ell era el fill del Joan Pera, i no jo el pare del Roger Pera. A la que surts i vas a parar en un cantó on hi ha jovent, el Roger, i jo allà, en un racó que ningú em diu res. Té molt d'ego, una mica de guais. El meu pare sempre farà comèdia, el meu pare és un còmic, ja no té temps de fer drames. I el meu pare està molt encasillat. Sempre serà la veu del Woody Allen. N'hi ha que neixen estrellats. Qui veurà la reina el dia de Nadal? Només sap fer això? Saps? I jo? Terminator. No puedes ir por ahí matando a la gente. Terminator? Jo sóc l'Spiderman. El Xavi té gairebé 10 anys. Té 2 cucs de seda, un tiragomes. És a dir, el meu pare no sap fer de nen petit com jo. Tu no vas veure Germans de Sant, tu? Sí. Sí? Sí. Hòstia, puc fer tots els papers, sóc un puto camaleó. No ho sé, jo sempre m'he pensat que estava orgullós de mi. I és una mica com un duel. No sé. Ens truquem. Fins ara. Ei, ets el fill de Joan Pere, no? Valdric, que t'has cagat a les calces, Valdric. Qui veurà la reina el dia de Nadal? Vinga. Què et passa?